Què ha passat a l'excursió de tercer quart? Com ha començat això? Tot això ha començat en una excursió d'últim dia d'escola abans de Setmana Santa. Els alumnes de tercer B i quart ens anaven d'excursió a la platja i a fer com una caminata. I al final, ara, com ha acabat, l'autobús en els que ens han pujat no arrencava, tenia el freno cremat. I han cridat un altre que estem aquí esperant. Quantes hores heu tingut que esperar? Mitja o 40 minuts, quasi una hora. Com us ha paregut això? Com us ha paregut això de quedar-vos aquí? Al principi m'ha paregut una mica raro perquè hi ha gent que s'ha posat a plorar de por perquè l'autobús no arrencava, feia una remor molt rara, la veritat. I hem aturat aquí enmig dels camps. I és que se'n tenien que anar a l'autobús escolar, doncs han tingut que anar amb un altre autobús que anava també amb naltros. Autobús, menjador o coses urgents com un viatge, etcètera. Us haveu assustat molt amb això? Bueno, com t'hem dit, hi ha gent que sí. I hi ha gent que tampoc no és que li hagi ficat molt nerviós. Que us ha paregut aquesta excursió? Molt divertida, la veritat. Divertida, i ara ens ho estan passant aquí molt bé perquè estem jugant i això, molt divertida, la veritat. Vale.